La Fundació d'Euskat som un centre de recerca en tecnologies ICT, o sigui, tecnologies que apliquen a internet. La tecnologia mòbil és una de les àrees en què treballem i el que nosaltres fem és projectes d'innovació amb agents d'aquest ecosistema. Per exemple, amb fabricants com Huawei o Nokia, amb operadors com Telefónica o Vodafone. I aquesta cosa en concret, aquesta activitat que estem fent aquí, és part d'un projecte europeu on participen diversos d'aquests agents i en aquest cas es fa la prova pilot a Barcelona, també amb la participació de l'Ajuntament de Barcelona. Barcelona vol reafirmar-se com un gran hub tecnològic del sud d'Europa perquè hi creiem i perquè considerem que estem en condicions de fer-ho. La nostra és una ciutat atractiva, és atractiva pel turisme, però també és una ciutat que té un gran ecosistema innovador, un gran ecosistema en matèria de recerca, en matèria científica, en matèria tecnològica, que amb iniciatives com aquestes volem reafirmar. El concepte és la garantia. O sigui, per exemple, el 4G et dona 100 megabits per segon, però no et permet dir que 10 són per tu i 10 són per l'altre. Són 100 megabits per segon pel primer que arribi. I el que es treballa ara és en poder intentar oferir garanties de servei. Ser una ciutat capdavantera en matèria de tecnologia 5G ens permetrà fer un salt enorme en matèria de mobilitat sostenible, en matèria mediambiental, en matèria de polítiques de seguretat, en matèria de polítiques de planificació urbanística. El que estem fent és fent una aposta molt clara pel que ha de ser la ciutat de la propera dècada, pel que ha de ser la ciutat del present i pel que ha de ser la ciutat del futur.